Aquest cap de setmana comencen els actes de la Festa Major de Sant Quirze i Santa Julita, i els gegants de la ciutat hi tenen un paper important i destacat perquè estan d'estrena. Saludem a aquesta hora del matí a la Mercè Montserrat, membre de la colla de geganters. Què tal, Mercè? Molt bon dia. Hola, bon dia. Esteu... Ja s'acosta el dia. Hem estat un any amb ganes de veure gegants, no hem pogut. Ja ho crec. Un any, com deies tu, amb els gegants tancats al local, amb moltes ganes de treure'ls, i en el vostre cas amb més ganes que mai perquè esteu d'estrena aquest cap de setmana. Explica'ns, Mercè. Teníem ja bé de fa un parell o tres anys, teníem ganes de potenciar els caps grossos. Tenim bastants caps grossos a la colla amb la junta de Francesc Subirana. Es van restaurar molts d'aquests caps grossos i bueno, vam creure que era el moment de fer un ball perquè sortissin al carrer i la canalla disfrutés amb ells també, no únicament els gegants. Clar. La imatgeria és més figures, no gegants. Tenim la llopa, que és una bèstia de foc. Clar, també tenim els caps grossos, que no deixen de ser imatgeria, deixen de ser cultura. Uh-huh. Ara estem veient unes imatges, Mercè. No sé si són part d'aquests assajos que heu fet. Pertanyen a alguns assajos d'aquests balls que fareu aquest cap de setmana? Exacte. Aquest concretament pertany a un assaig que vam fer ahir. Portem un parell de setmanes assajant dia sí, dia no, perquè sortir el ball, bueno, perquè no sortirà perfecte, és la primera vegada que ho farem públic, uh-huh. Que ho farem al carrer, però bueno, intentarem que quedi el millor que pugui quedar. Clar. Escolta'm, els balls, en aquest cas dels capgrossos, segueixen un patró similar a tots els municipis o cada municipi fa el ball que vol, que tria? Cada municipi fa el ball que tria. Nosaltres tenim una persona de la colla que ens va ajudar bastant a muntar la coreografia i és una coreografia, igual que la música, és una música pròpia, que és de la Marta Tarrides, de la grallera de la nostra colla. La coreografia també és pròpia, vull dir, és un geganter i de Jaume Riera concretament. I realment, vull dir, no està treta de cap altre ball, de caps grossos. Quants caps grossos tenim aquí a Calella i quins personatges representen? N'hi ha un que és l'Astèrix, que aquest el tenim claríssim, eh? A veure, en principi, que siguin d'història de Calella, podem dir que tenim el Massegamosques, que tots ja el coneixeu, uh-huh. I després també tenim el Pau, que també, era el que vigilava el vigilant del parc del Mau. Uh-huh. Val? Aquests són propis de la història de Calella. Després, que són caps... Bueno, i també hem adoptat l'avi Pruna, que no és ben bé nostra, però com la colla es va dissoldre, el tenim al nostre local amb una sessió. Uh-huh. I els altres sí que tenim molts caps grossos. Ara et podria dir que potser tenim restaurats. Vam restaurar 7 caps grossos. Uh-huh. I en tenim més al local, però no som ben bé de la història de Calella, som figures, com podríem dir el Moro, la Negrita, en Groucho, la Nena... Uh-huh. De tots aquests capgrossos que teniu, quins són els que aquest cap de setmana sortiran a ballar? Els que veiem ara a les imatges? Els que veieu a la imatge, efectivament. Volem que el protagonista d'aquest ball sigui el Mastegamosques, ha de ser el Mastegamosques, vull dir, és el capgross clau de Calella, vull dir, el que coneixen tots els nens, i volem que aquest sigui protagonista. Aleshores, els altres 4 caps grossos giraran entorn, al protagonista, que serà Massegamosques. Mm. Els caps grossos que estrenaran ball, també els gegants, Mercè. Bueno, els gegants, us hem enredat una miqueta amb el programa, tot s'hagi de dir. A veure. Sí, exacte, perquè realment farem 7 balls i un concert de gralles, val? El programa surten menys balls dels que realment farem. Per què? Perquè es va haver de decidir el mes de març. El mes de març encara estàvem amb pandèmia, no sabríem el que es podria fer, el que no es podria fer. I ara que veiem que tot s'ha flexibilitzat una miqueta, diem un dia, doncs, allarguem una mica més la festa. Ja que sortim, fem-la una miqueta més llarga. I d'aquí va sortir la idea de fer aquest ball dels caps grossos, i també hem incorporat, que no surt al programa, el ball nou, uh-huh. Que serà ballat amb en Bernat i la Lisenda.
Amb quina música? També música original? No, el Ball Nou té, us explico, dos orígens en Ciutat Gegantera. Com bé sabeu, Calella va ser Ciutat Gegantera l'any 2013. Quan ets Ciutat Gegantera fas un ball que únicament el pot fer la Ciutat Gegantera, que és el ball de l'aniversari, ja no el pots ballar més, però a canvi et cedeixen un ball, que és el Ball Nou. Aquest Ball Nou únicament pot ser interpretat per les ciutats que han estat Ciutat Gegantera. I és el que farem aquest dissabte a la mostra de balls, a les 7 de la tarda. Uh-huh. Interpretarem el Ball Nou, que únicament ho poden fer ciutats que han estat Ciutat Gegantera, com és el cas de Calella. I com ho fareu per arribar? Perquè això es farà al passeig de Manel Puigvert. Hem de recordar que per les mesures Covid s'ha de treure una entrada a un preu simbòlic d'un euro i mig al portal entrapolis.com. Com ho fareu per arribar fins al passeig de Mar? Fareu com una miqueta de cercavila des del local o no està permès això? A veure, les cercaviles, sincerament creiem que al millorar les mesures ja podríem fer cercaviles encara que fossin d'una única colla. Realment ens ha sorprès una miqueta amb la resolució que va sortir ara el 6 de juny, perquè encara no estan permeses les cercaviles, únicament podem fer l'activitat estàtica. Què vol dir? Que si baixem amb cercavila... és molt difícil que baixem amb cercavila, i si baixem amb cercavila no serà cercavila, serà únicament baixar gegants del local al lloc, a l'escenari. Uh-huh. Val? No es pot dir cercavila, serà trasllat més aviat. La paraula correcta seria trasllat, cercavila no es pot fer. En principi es preveu que en Quirze la Minerva els baixem amb aquelles plataformes que vam fer amb rodes, que no sé si les heu vist algun cop a la festa major del mes de setembre, i els vam traslladar amb aquestes plataformes. Uh-huh. Per què? Perquè desmuntar en Quirze i la Minerva porta molta feina, moltíssima feina, i muntar-los també. Clar. I més que res per qüestions de practicitat. Uh-huh. Uh-huh. I en Bernat i la Lisenda encara no tenim clar què farem. No tenim clar, depèn dels portadors que estiguem al local demà a la tarda. Clar, però entenc que serà un transport físic, és a dir, que no carregareu els gegants, en aquest cas, a la furgoneta o al camió per baixar-los fins al passeig de Mar, que ho fareu manualment, no? No sabem, Sònia. Que tenim clar, fins a la Minerva, sí que efectivament no es desmuntaran. Ja. Pel que t'he comentat, vull dir, costa molt aquests gegants. Pensa que parlem, fins a la Minerva parlem de 80 quilos gairebé. Sí, i tant, i tant. Costa molt desmuntar-los. Uh-huh. I Bernat i Elisenda, doncs, sobre la marxa. Saps quin és el problema? Que no pot haver canvi de portadors. Uh-huh. Clar, aleshores ho decidirem sobre la marxa. No podem dir què farem perquè no sabem encara. Uh-huh. Com dèiem en començar l'entrevista, caldrà treure un tiquet, una entrada, perquè el perímetre és un espai tancat amb un número concret de persones que hi poden entrar per les mesures Covid, el preu simbòlic d'un euro i mig, que es podrà treure a entrapolis.com. Aquests diners, en el vostre cas, aniran per vosaltres, no? Això és el que diu el programa, eh? Ja, és el que et deia. Hi ha petites sorpreses en aquest programa. Carai. El 30 de maig es va fer l'Assemblea General de Socis. Es va decidir que aquest euro i mig que no quedaria per la colla. Faríem com tots els altres actes que es fan per Festa Major. Ho havia d'anunciar la Raquel, la cap de colla. Ara jo li estic traient la primícia. Però en principi també seria donat. Per la Fundació Miquel Valls, com tota l'entrada. És per la Fundació. Exacte. És que en el programa d'actes, justament la vostra entrada diu que en aquest cas va per vosaltres, tenint en compte doncs, bueno, que ha sigut un any molt complicat per les colles geganteres, que no heu pogut sortir i per tant tampoc no heu pogut tenir ingressos, no? Per això pensàvem que... Sí, és que ha hagut un petit canvi, perquè si bé en un principi no teníem previst presentar subvenció a l'Ajuntament de Calella, uh-huh, ara hem vist que podem engegar, podem fer activitats perquè tot sembla que va millorant, hem decidit canviar el xip, presentarem subvenció a l'Ajuntament de Calella i aquests diners bueno, el tiquet d'entrada a l'acte de demà a la tarda sí que els destinarem a la Fundació. Demà a la tarda a partir de quina hora, Mercè? A partir de les 7 de la tarda ja seran tots els gegants plantats al costat de l'escenari i ja començarà tot l'acte. Realment us el recomano. Uh-huh. Val? Hi ha un aforament de 250 cadires
encara queden seients lliures i realment us el recomano perquè ja us dic, si bé el programa diu que hi haurà 5 balls, s'ha ampliat, els grallers és espectacular com toquen, val la pena venir i veure-ho. Hi haurà 250 cadires, deixeu-me dir que per aquelles persones que no tingueu doncs, la sort de poder aconseguir un tiquet, doncs que també es podrà veure a través del web de Ràdio Calella Televisió i també a través de totes les nostres xarxes. Els gegants sempre són molt demanats i tothom ha de poder veure aquesta estrena d'aquests balls i, per tant, també es farà en directe a través de la ràdio municipal, I a més, Sònia, deixa'm afegir una coseta que tampoc surt al programa. A veure, en aquest acte, en aquesta mostra, tindran una part molt activa els nens a la colla. Amb això t'ho dic tot. Val? Ja no et vull desvetjar més sorpreses perquè, si no, la gent no vindrà. Però únicament que els nens de la colla tindran una part activa. A veure, els nens de la colla tindran una part activa. Són els portadors dels capgrossos, els nens de la colla? Tots els nens de la colla. Clar. Bueno. No us volem desvetllar res més. Heu de venir. Haureu d'anar-hi, o si us quedeu sense tiquet, que sapigueu que a partir de les 7 de la tarda podeu connectar amb la web d'aquesta casa, de Ràdio Calella Televisió, i també a través de les nostres xarxes, perquè també ho podreu veure en directe doncs, a través de la pantalla. Mercè, estem molt contents de que pugueu tornar a sortir al carrer i tant de bo això sigui el començament ja de moltes sortides, que no haguem de fer passes enrere. Moltíssimes gràcies, Sònia. Que vagi molt bé. Esperem a tots. I tant. Bona festa major. Gràcies, Mercè. Gràcies. Adéu.